Bona nit. Igual us pregunteu què estic fent aquí amb el Carles Pellicer, amb el company cap de llista de Reus. Jo em pregunto el mateix. Què fèiem amb el Joan Adèfio? Escolteu, normalment, un parell de cops a l'any, una cosa així, ens trobem els grups municipals de Reus i Tarragona per parlar de temes que tenen a veure amb el nostre territori. Segurament sentireu parlar moltes vegades de temes territorials, del consorci del camp, dels ajuntaments d'un i altre municipi, però la veritat és que al final les coses s'han d'aclarir així, amb reunions que fem entre nosaltres i que parlem de coses, alguna que m'heu sentit denunciar darrerament, com és perquè el Centre de Seguretat Informàtica de Catalunya ve a Reus i no ve a Tarragona. Ja li dic amb el Carles ara, i també suposo que vosaltres ho sabeu, que no és culpa dels de Reus això. Els de Reus han fet la seva feina i han aconseguit portar-ho cap a casa seva, que és el que havien de fer i és la seva obligació. El problema el tenim nosaltres a Tarragona, que tenim uns polítics, el Ballesteros, el de los Ríos i tots els que hi ha a l'Ajuntament que senzillament no en tenen ni idea i els hi colen gols contínuament, entre ells els de Reus, cosa que per l'altre costat jo felicito el Carles per la gestió. Però aquests temes són aquells temes que segurament, si el Carles fos alcalde de Reus i jo fos alcalde de Tarragona, d'opció partint del Cesicat a les comarques de Tarragona només n'hi hagués hagut una, no dues, i no ens haguéssim enfrontat dos municipis amb una història, insisteixo, que hagués sigut bona per les nostres comarques. Doncs bé, coses com aquestes són les que parlem en reunions que fem com aquesta, tots els regidors i regidores, i que intentem tindre visions comunes i postures comuns en temes que jo crec que són importants des del punt de vista de territoris, per no anar fent guerres de campanada qualsevol cosa. Estem d'acord o no? D'acord, totalment d'acord. Hi ha coses que són importants pels dos municipis i que crec que si treballem junts amb la visió que tenim, lògicament, per la complicitat política de formar part del mateix pensament, fa que tinguem una visió del territori que ens sembla que compartida i treballada conjuntament pot ser bona. Però bé, escolta, el que surt allà a l'estrella invitada avui al videoblog és ell, per tant ara el que li toca és amb ell. Preguntarem què faig jo amb el Joan. Ja ho he explicat jo abans. Però efectivament, com deia el Joan, ens trobem una vegada a l'any, jo crec que avui estem aquí a Reus, però altra vegada a Tarragona, i el que intentem és aprofitar les sinergies de dos grups, que som 8 regidors de Tarragona i 8 regidors de Reus, i compartim experiències, compartim també iniciatives, i en definitiva mirem de buscar aquells punts de trobada que fan que puguem treballar millor i amb més soltura i en definitiva amb més força per a les nostres ciutats de Reus i de Tarragona. Avui hem parlat de molts temes, com deia el Joan ara, però hem tractat dos aspectes jo crec que fonamentals en els propers any, l'any 2009 i 2010, bàsicament, i esperem que no duri més enllà, que és el tema de la crisi econòmica. Crec que és un dels aspectes que els grups municipals avui han fet més èmfasi perquè considerem que cal que mirem de fer propostes, cal que hi estem d'una manera important amb la preocupació que està al carrer en l'àmbit de la crisi econòmica, i per altra banda hem parlat també amb una relació de la crisi també de la proximitat amb els ciutadans i ciutadanes per tal que els grups municipals, en definitiva els polítics, que és el que som també, doncs puguem estar molt a prop, més a prop encara si cap, dels ciutadans per conèixer i per cursar i en definitiva per escoltar quines són les problemàtiques que hi ha en el carrer. Sovint es diu que els polítics estem als despatxos, que estem massa tancats en les habitacions o en l'Ajuntament. Jo crec que això no és així, però amb aquesta voluntat encara ho ha de ser menys, és a dir, que hem de baixar al carrer. Jo crec que en aquest cas l'alcalde de Reus s'equivoca enormement no anant a veure on és el problema, què és el que es copsa al carrer i tancat en la seva urna de vidre, amb això no solucionar els problemes. Nosaltres volem ser i som propers i aquestes trobades fan això, fan que puguem compartir experiències, compartir iniciatives i en definitiva ell parlava del Cesicat que s'instal·larà a Reus, afortunadament s'ha posat a la ciutat, estem molt contents, nosaltres estem a l'oposició, però en tant que també els ciutadans estem contents d'aquests temes que s'ha aconseguit i el que volem és també treballar des del govern tant de Tarragona i de Reus per aconseguir coses millors per la ciutat.
definitiva, doncs, ara la propera vegada serà a Tarragona que jugarem, però que sí que sigui perquè la propera vegada puguem ser els despatxos respectius. I a veure si el convenço que es faci un videoblog. També, me faré un videoblog. Molt bé, i em convidaràs a mi. I un Facebook. I un Facebook.